Jornada poc productiva i d'ocasions malbaratades per als equips pitiusos amb empats del CD Eivissa i del Formentera i derrota de la Penya Esportiva. Sabor molt amarg el resultat del CD Eivissa davant l'Ebro. Els de Vila jugaren a Santa Eulària i tingueren nombroses ocasions de gol, però només va pujar al marcador un remat inapel·lable de Juan Delgado a l'hora de partit. El killer continua en ratxa i suma 4 gols en 4 jornades. Els de Raúl Garrido pogueren tancar el maig, però una sortida desafortunada de Marcos Contreras va suposar l'empat dels aragonesos. El partit es va embrutar i el CD es va quedar amb 10 per l'expulsió de Julen. Ocasió perduda per sumar 3 punts. Creo que hemos sido muy superiores, ¿no? Creo que hemos iniciado mal el partido, es cierto. Ha habido 2 ocasiones que, por cierto, visualizadas en vídeo son fuera de juego las 2. Pero bueno, es verdad que no hemos entrado bien al partido, pero después creo que ha sido un monólogo. Ha sido un monólogo de balón y de ocasiones, ¿no? Para nosotros. Y bueno, pues ahora mismo la sensación es de enfado, porque creo que hemos merecido ganar el partido. Y bueno, solo en una jugada aislada, en una situación que pedimos cambio, precisamente para defender mejor esa jugada, porque entran 2 jugadores que a balón parado son muy buenos. Y precisamente lo que queremos nosotros es darnos prisa para hacer ese cambio. O sea, queremos que esos 2 jugadores estén en el campo, ¿no? Y el linier, no sé por qué motivo, interpreta que estamos perdiendo tiempo y no nos deja hacer el cambio. Per la seva part, el Formentera no va poder passar de l'empat en la seva visita a l'Osca B. Els de Michel gaudiren de les millors ocasions a l'Alcoraz, però no passaren de l'empat a 0 i perderen el premi del lideratge. Pitjor anaren les coses per a una Penya Esportiva que va fer un partit molt seriós a los Pajaritos, però va caure per 2 gols a 1. Cristian Cruz va fer el gol que retallava el marcador, però l'empat no va arribar. Els de Santa Eulària perden el lideratge.